Vinga, falten només 5 minuts per arribar en punt a les... a 2:15 del matí. Ara sí que hem entrat ja en una fase d'aquelles excitants. Una de les fases, jo diria, més potents a Illa Fantasia. Us explico una miqueta perquè els oients us feu una mica la gràfica del que està passant. En Peyu el tenim a baix del Kamikaze. Peyu. Bon dia. Bon dia. En Peyu està assentat on hi ha els controladors. Sí. És a dir, els que apreten el botó que fa que doni pas a la següent persona que s'ha de tirar, eh? Exacte, tinc un aparell aquí amb un botó verd i un de vermell que activa el semàfor de dalt que indicarà quan la Núria pot tirar-se pel tobogan. Està a l'altra punta de la piscina gegant amb vista directa amb el que passa a dalt del Kamikaze, que és on està la Núria. La Núria està amb el Xavi Cazorla. Xavi. Hola. Hola, Xavi. A veure, parla pel micro o parla pel telèfon? Sí. Sí, correcte. Doncs mira, estic amb la Núria. Sí? El que passa que ara mateix li està agafant com una crisi de que no vol saltar. Aparta't el telèfon, perquè si no se sent dues vegades el que dius. Vale, és per sentir-te si em parles. Bueno, la Núria ara mateix està en un procés de que no vol saltar, de que diu que no vol saltar, que tirarà el mòbil i saltarà, i ella no. M'entens una mica? A veure, però jo crec que ho farem. Està demanant els de seguretat i tal, però no acaba de tenir clar. A veure, passa'm a la Núria. Sí, hola, Badó. Núria, senta't ja en el Kamikaze, sisplau. No, és que no sé què dius, estic molt cagada, de debò, i ho dic molt en sèrio. Badó. A veure, passa'm el telèfon. Doneu-me el telèfon i apagueu el micro, perquè si no ens entendrem, tu. A veure, Núria, què passa? No, doncs que no ho veig clar, perquè només puja ja m'he marejat i, ostres, jo és que no sé fins a quin punt, però no ho sé, que em veig sortint a YouTube, saps? No, jo dic molt en sèrio, és que ho veig molt perillós, això, eh? No, a veure, Núria, escolta'm, aquí hi ha totes les... No, és que jo quan era petita em quedava empotrada al pot, però vull dir, ho dic en sèrio, que amb aquestes coses no domino gaire, eh? Núria, escolta'm, aquí, si això està aquí és perquè es pot baixar, m'entens o no? Si no, una cosa és que saltis i ja puguis tirar de cap. Què dius, que què? Bueno, que jo no tinc habilitats, en Cazorla em farà l'empanteta final, que em quedarà, i res, us estimo molt, eh? Molt bé, escolta'm, que no passa res, Núria, home. Passa'm el noi que competeix amb tu. Sí, el Gonzalo. El Gonzalo, va. Hola. Hola, com estàs, Gonzalo? Bé, una mica cagat. Una mica cagat, eh? Bé, el que està cagat és el teu germà que havia de saltar i es veu que ha menjat massa i s'ha quedat sense... Bé, que s'ha anat avall, eh? Escolta'm, Gonzalo, si això ho fas bé, guanyaràs un pack de 4 entrades al parc aquàtic i 4 menús a triar a qualsevol punt de restauració, la pizzeria, el búrguer, tapes, pollastre, l'ast, a Illa Fantasia. Què et sembla? Vale, bé. Guapo, no? Sí, molt guapo. Vinga, va, passa'm a la Núria. Vale, te la passo. Madó, que algú em prepari una tovallola, que me l'he portat jo i la tinc aquí dalt. Bé, doncs escolta'm, algú que li prepari... Ja veus que tothom surt corrents a buscar-te tovalloles, eh? No pateixis, carinyo. Preparada, Núria? Sí, bueno, un moment, em vaig a sentar i espera que un moment, sisplau. Quan em diguis, Badó, activo el semàfor, eh? Vale, poso el cul més endavant, o... No, un moment, Cazorla, no m'empenyis fins que no tiguin, Cazorla. Un moment, a veure, un moment, l'esquena com la faig, que jo faig així de vèrtebres. Vale. Peyu, Digue'm. Tu la veus bé, la Núria? Perdona? La veus bé, tu, la Núria? Sí, la veig perfecta. Jo els tinc a tots dos aquí davant. Veig just des d'on surten i just on arriben està a 1 metre meu. A veure... Estem a punt de fer baixar la Núria, eh? Núria! El cap, la pollo, la tiro. El Xavi està preparat, també? A veure, sisplau. S'ha tirat, ja? No, home, no, encara no. Quan diguis, Badó, activo el semàfor. L'he d'activar jo, eh? Jo no veig res des d'aquí. Va, anem per feina, tu. Núria, preparada? Núria, que m'escolti. Núria, preparada? Sí, ja activo jo el semàfor, Badó. Va, 3, 2, 1, avall! Acaba d'arribar el nen a baix de tot i la Núria està sortint. I entra a l'aigua. Arriba l'aplaudiment per la Núria, home! Fantàstic. Ha sigut una entrada semblant a, saps, a Titanic, quan el barco s'enfonsava i la gent es tiraven des de dalt de tot? A veure, la Núria que agafi el telèfon, necessitem parlar amb ella. Primeres impressions després de l'arribada, o que s'acosti el micro. Ara li passo el micro. Hauria de ser més ràpid, això que és ràdio, eh? No,
No, bueno, doncs molt bé, recomano tothom Illa Fantasia. M'ha agradat molt, em vull tornar a tirar. Mare de Déu, vinga, falta un minut per arribar a 2:15 del matí. Li posem música i de seguida tornem. Estem en directe a Illa Fantasia. Fins ara, família, som-hi!